L'Associació d'Amics del Poble Sahrauí de Balears ha tornat a denunciar la situació política que es viu al Sàhara Occidental mitjançant una encesa d'espelmes. L'entitat reivindica l'existència d'una cinquantena de presos polítics que es troben a presons marroquines en condicions precàries i en demanen seu alliberament. També han recordat les 500 persones desaparegudes d'ençà que aquest territori fou ocupat. A més, apunten a la responsabilitat de l'Estat espanyol en aquest conflicte que, segons l'organització, no ha fet res per intentar millorar la situació. El 25 de desembre varen desaparèixer en el 2005 15 joves saharauis que se sap, perquè els familiars ho sap, que estan a les presons marroquines. Sabíamos que no estamos solos, que hay amigos en España, aquí en Baleares y en toda España, que defiendan las justas causas, y una es la del pueblo saharaui.